Amb tots vosaltres, Esteve Llop. Hola, què tal, com estem? Salutacions cordials d'Esteve Llop. Un plaer estar un dia més amb vosaltres a la sintonia de Ràdio Sant Cugat i amb aquest programa especial de Nadal 2020 que us volem portar en l'edició d'avui del Rock and Classics. Perquè aquest seria un moment per retrobar-se amb tots els familiars i amics, però les causes de la pandèmia fan que no puguem fer-ho de la manera habitual i tradicional. El que sí que podem seguir fent per això és punxant la música rock de tots els temps, que en aquest cas s'adapta a la realitat nadalenca d'aquestes dates. I això és el que volem fer en aquest programa d'avui, dedicar tota la nostra hora de programa a la música de Nadal, a clàssics i també a temes una mica més moderns que giren entorn del Nadal. Començarem amb un gran clàssic de la mà de Benny Goodman, amb clau de jazz, aquest Jingle Bells, un dels temes paradigmàtics de la música nadalenca de tots els temps. Amb ell comencem, amb Benny Goodman i Jingle Bells. Benvinguts! Entre el jazz i el swing, Benny Goodman amb aquest tema clàssic, amb aquesta Nadala de tota la vida, Jingle Bells. Continuem a Nord-Amèrica amb més clàssics de la música de Nadal. Ara amb Frank Sinatra. I aquest tema també clàssic del Nadal. Aquest Nadal blanc, White Christmas, amb Frank Sinatra i la seva inconfusible veu que no pot faltar a les nostres oïdes cada Nadal. Of a white Christmas, the white... L'inconfusible timbre de veu de Frank Sinatra amb aquest White Christmas. És l'edició especial de Nadal del Rock and Classics. Avui canviem una mica, com no podia ser d'una altra manera, a les portes d'aquestes festes de Nadal que comencen ja. Seguim amb un altre clàssic, en aquest cas més modern, publicat el 1986, de la mà del britànic Chris Rea. I un tema que només podem escoltar, no podem realitzar de la mateixa manera que podríem fer en condicions normals. Es diu Driving Home for Christmas, conduint cap a casa per Nadal. En tot cas, ho farem en molts casos de forma imaginativa. Us deixarem amb molts més temes de Nadal fins al final del programa d'avui. I'm driving home for Christmas. Oh, I can't wait to see those faces. Els números 1 del rock de tots els temps. Just believe in me. Rock en clàssics amb Esteve Llop, Ràdio Sant Cugat.